Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Akbar. Anem a parlar de sequera, anem a parlar de tempestes, tendències, primer de tot imatges internacionals. Els enormes incendis que han afectat i afecten a la Colúmbia Britànica, al Canadà, doncs estan provocant aquest desastre ecològic. Aquesta noia, Leslie Dart, està plantant milers d'arbres cada dia per fer d'esponja. Aquests arbres fan esponja i així aguanten més quan hi ha grans ruixats o tempestes, com podem veure en aquest mapa. Aquest mapa és del Servei Meteorològic de Catalunya, indica les precipitacions caigudes en 60 dies fins dilluns passat, no estan les de dimarts. Capçaleres dels rius amb 100 a 200 litres per metre quadrat, els embassaments es van omplint a poc, però no hi ha cap temporal de pluja general, com va passar el 2008, per això els embassaments tampoc pugen enormement, en gran rapidesa. Anem a veure ja aquestes imatges corresponents a les enormes tempestes de dimarts passat, Riera de Rubí, més de 100 litres per metre quadrat a Terrassa, o també aquesta riera a la zona del Moianès, el Molí d'en Brotons, baixant força aigua. Bona notícia pels aqüífers, però repetim, falta força aigua de forma general, però anem per bon camí. Anem a les prediccions meteorològiques. A curt termini, tornen algunes tempestes, però no tan generals com les dels últims dies, tant dissabte com diumenge. La matinada de diumenge fins i tot alguna tempesta a les comarques de Ponent. Temperatures que s'enfilen, calor d'estiu aquest cap de setmana. Després continuarem amb algunes tempestes locals, sobretot a la cara sud del Pirineu. Els embassaments que ja estan al 29%, ja estan al 29%. Anem a veure a més llarg termini què és el que pot passar. La setmana vinent les temperatures s'enfilarien i amb un pic de calor al voltant del dia 24-25 per Sant Joan. Tempestes poques, però esperant a partir del 26-27 una reactivació de la inestabilitat. Embassaments que a poc van pujant. Acabem aquest mapa important perquè indica les tendències de juliol, agost i setembre, tempestes més freqüents de les habituals. Fins aviat.